L'estat espanyol ha decidit empresonar el vicepresident i consellers i conselleres del govern legítim de Catalunya sorgit de les eleccions del 27 de setembre. Mai abans, des de la fi del règim franquista, Catalunya havia patit una repressió i vexació d'aquestes característiques. Ens espera una repressió llarga i ferotge. La fúria amb què l'estat espanyol ha embestit contra allò que ens ha fet una vella nació d'Europa és desbocada i ho amenaça tot. Avui ens toca els demòcrates independentistes, com també ha tocat alguns joves, com també ha tocat alguns sindicalistes i alguns activistes, com també ha tocat els Jordis, els líders socials del nostre país. Però demà, aquest estat de dret fallit, aquest estat que no és democràtic, pot afectar qualsevol persona que no pensi com ells volen que pensi. Per tant, avui el que hem de fer és una interpel·lació a tots els demòcrates. A tots els demòcrates perquè reaccionin, perquè surtin, perquè impedeixin que això estigui passant en ple segle XXI. Però no només no podem defallir, sinó que ho hem de combatre. Però ho hem de combatre a la manera com els catalans fem les coses. Com fem les coses que ens han fet grans com a país, com a societat, com a nació. Sense violència. Hem de demostrar que som gent pacífica. Això els hi fa por. Això els hi fa por, que estem units i que siguem pacífics. Estic convençuda que no ens rendirem. Nosaltres no ho farem. Lluitarem fins al final. Fins al final. Fins al final. Perquè tenim tot el dret del món a viure en un país més just, més digne i més lliure. És per això que no ens rendirem. Libertad! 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 Libertad!